Sant Feliu existeix. I no només als mapes. Sant Feliu existeix perquè hi ha gent que hi viu. Hi ha gent que hi dorm. Hi ha gent que es desperta amb ganes de fer coses. Coses que esdevenen notícies. A Sant Feliu hi passen coses i en vull estar informada. Vull saber. Jo vull saber cada dia. De manera veraç. I rigorosa. Vull un espai de trobada amb la realitat com envolta. Cal saber què passa per descobrir què tenim i què ens fa falta. Conocernos para entendernos. Cooperar amb projectes que valen la pena i entre tots fer-ho possible. Perquè no hi ha notícies sense gent que les escrigui. Ni ciutats vives sense gent que se les estimi. Som persones que volem estar connectades. Individus que tenim opinió. I l'expressem. Perquè estar informat vol dir que comptin amb mi. Amb la teva mirada crítica, constructiva. Ha fet a Sant Feliu i reconec la ciutat, la seva gent, perquè està fet aquí. Fet a Sant Feliu. Fet a Sant Feliu. Fet a Sant Feliu. Fet a Sant Feliu. Fet a Sant Feliu, el diari independent de Sant Feliu de Llobregat, la teva cooperativa de comunicació local.